Igualtat Animal, a través d'una acurada investigació encoberta, va aconseguir fer fotografies i gravar en vídeo, també sota l'aigua, el que succeeix durant la brutal matança de les tonyines a Carloforte i la destinació d'aquests animals des del moment en què són reunits per la seva captura fins que arriben a la Càmera de la Mort, on comença el seu extermini. Aquesta investigació mostra impactants imatges inèdites que documenten la brutal matança de tonyines vermelles que es produeix cada any entre maig i principis de juny a les aigües de Carloforte, ciutat de l'illa de San Pietro, al sud-oest de Sardenya. Igualtat Animal també va documentar com les tonyines són amuntegades a les cobertes dels vaixells on se les deixa dessagnar i asfixiar fins a la mort. El 90% de les víctimes de la massacre de la tonyina són venudes al mercat japonès i de Corea del Sud com a carn de qualitat. La resta romandrà a Carloforte com un producte local. Algunes de les tonyines no moren durant la matança, sent portades a una altra gàbia flotant d'engreix i transportades a la costa de Malta en nom de l'empresa Ricardo Fuentes, que és una de les empreses líders en la cria i captura de tonyina vermella al Mediterrani. Després d'aquest viatge de 15 o 20 dies, totes les tonyines són matades. En relació amb aquestes troballes, el doctor Wakefield, fundador de la Societat Veterinària de Benestar Animal de la Universitat de Pennsilvània als Estats Units, va valorar les imatges obtingudes afirmant que alguns peixos van ser apunyalats profundament amb un ganivet a les artèries principals per tal d'afavorir el seu dessagnat. A d'altres, se les va deixar fora de l'aigua perquè simplement s'ofeguessin. Cap de les tonyines va morir ràpidament. Cada una d'elles va seguir lluitant entre la seva pròpia sang durant diversos minuts. La massacre de Carloforte, així com les de Porto i Porto Palla, és una tradició cruel que es basa en el sofriment i l'agonia de milers d'individus. Aquesta nova investigació d'Igualtat Animal pretén mostrar al públic l'horror d'aquesta matança i exigir la immediata abolició d'aquesta massacre, treballant per conscienciar la societat sobre les injustícies que pateixen els animals i avançar cap a un món on deixin de ser explotats.